Ciudadanos Alzira denuncia la manca de serveis mínims en la terminal d'autobús del Mercat. Per a l'agrupació, aquest és un punt de molta afluència diària i és lamentable que no oferisca els serveis necessaris per al ciutadà. Així ho ha manifestat la portaveu María José Llopis. Bueno, pues desde Ciudadanos fem la crítica, que ens pareix molt mal, també per les queixes de la gent, que diuen que això és una estació d'autobusos. Jo crec que això no és una estació, és una parada que se podria dir, no una estació, perquè una estació se suposa que hi ha de reunir uns requisits, contindre pues, per lo menos un bany on els autobuseros o la gent que està així esperant poguera fer les seves necessitats en un moment donat, que tinguera un xicote bar o una màquina d'una expendeduria per a traure una botelleta d'aigua o jo que sé, un paquet de rosquilletes, ja que mentre esperen a l'autobús. Després, si vostès se fijen, tot i que la marquesina de dalt està tota plena de, vamos, ahí tindrien que posar uns cristals o algo, perquè així quan plou en hivern pues, entra l'aigua, la gent se banya i en estiu fa moltíssima calor. Des de l'agrupació local no entenen com un projecte amb un cost tan elevat no contemplava serveis necessaris per al ciutadà, com ara marquesines per a les inclemències climatològiques, més llocs perquè els viatgers que esperen puguen seure, així com lavabos. I ja si anem a veure, que durant molt de temps va estar el lletrero ahí penjat, jo no recordo exactament, però sé que més de 400.000 euros van dir que va costar esta obra, pues la veritat a la gent li sorprèn un poquet, perquè així no reuneix ningú requisit perquè la gent estigui així còmodament esperant un autobús, ni molt menys. Està qualificat com això, com una estació d'autobusos, i jo crec, vamos, això que ho veig no requereix una estació. De fet, jo he sentit a voltes dir a xofers d'autobusos que quan hi ha dos o tres autobusos aparcats, per així el que fa tres o dos, té que anar-se'n el primer perquè quasi no tenen ni per a maniobrar. Aquestes demandes també són compartides per molts usuaris, els quals consideren que caldria millorar l'estació amb certs serveis. I n'hi ha puesto prou per a la gent que se puga sentar, gent major, com ara jo que me fan molt mal les cames i no puc estar dreta molt de rato. Quan plou alguna gotereta, d'ahí també xorra i esguita, vulguis que no, segons que vinga l'aigua, plou. I mos banyem o no mos banyem, però no m'agrada. La ubicació tampoc és bona, perquè si tenim que anar a l'ambulatori, d'ací a l'ambulatori n'hi ha més d'un quilòmetre a peu. Si tenim que anar a lo millor a algun banc per dins del poble, també molt, molt lluny. Entonces, no m'acaba de compensar. És impressionant, aire, això no està cobert. Només que n'hi ha un techo fals. En unes quantes finestres, però cobert no està. Si fa aire, s'han banyat així les persones. N'ha pujat jo més de vegades algú. Perquè ahir n'hi ha, finestres, està bé perquè pega el sol i tot, però també podíem fer-ho com si de plàstic o de cristal o algo. Així no també pots veure quan venen els teus autobusos i quan no, però també pensar que quan plou o algo, clar, estàs a cobert i no passa res. Des del grup municipal de Ciudadanos presentaran una moció perquè l'actual equip de govern estudia i contemple aquesta millora. Des de Ciudadanos demanem, no és que vulguem tampoc denunciar res, sinó demanem a l'equip de govern, a que li corresponga, pues, que això ho ha de sentir un poquet. Si veuen vostè les parets, també estan totes, jo que sé, molt o molt descuidat. I jo crec que el poble d'Alzira, que és una ciutat molt important, ja que volem que la nostra ciutat siga un referent de tota la comarca, pues que tinga una estació d'autobusos com Déu mana. Des de Ciudadanos esperen que el govern municipal treballe per dotar dels serveis mínims aquesta terminal d'autobús.